claro, abans. Tu, mala llenya pel foc. Jo què faig d'aquest buscall? És que la terra no dona altra fusta. Tranquil·les! Cala, nena. Però, manera, ja saps tu del que has parlat. Per què no vas de cacera? De Natzaret, per la frau. No saps que per aquells entorns s'hi troba allò més sagrat. Jo, en el teu lloc, banyeta, no estaria aquí parat. D'un revolt fora la terra, a mirar i a escorcollar. I si la sort et portava un sol indici o senyal d'aquesta dona valenta que el meu cap vol trepitjar, creu, banyeta, que amb masurpes, amb masunglots, amb mos ullars, amb ombres i amb espatges de feia pols a l'instant. Si em doneu vostra llicència, cap a la terra me'n vaig. Ja sabeu que em sobra astúcia per ofegar amb les mans aquesta dona. Paraules! El teu cor t'està enganyant. Si aquell ximple d'Esterot no hagués tan gandulejat, ja tindríem feina feta. I qui sap quan tornarà? De res! Estic que remodo. Amb veure que s'he burlat. Vull que fins li fem trontollis i el gandulgues a tornar. Mentrestant, esperits malèfics, bruixes de totes les edats, veniu, que ara el vostre César Consell us vol demanar. Ets un covard, covard, sí, que és meravella,
Ja el foc, afegeixi brosta, així sabrà què costa posar-se de rentor. Si estim baix, farem un dia, el senyal portem a fer. Treballem amb coratgia per estimbar tot el món, fent que el nostre crit de guerra arribi fins dalt al cel i que amb l'aire més cruel s'escampi per tota la terra. Les sopes, que ja s'acaben. Sí, és veritat.
No, mondo, ciao, mondo. Sì, sì, vada. Ciao, paura. Voglio vedere che sono mondo. Un ragazzo che sono fetto. Sono tavolato alla frangetta. Alla fetta, un bravo in zona. Allora, saluto, compagno. Ma ci avevo un incontro che? Te? Da chi un compagno per lui? Non sono sicuro che sia strano. Ma lui è scusato per me. Io lo dicevo sta. Ma c'è lo sta, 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 Oh, spegna, spingami! Dunque, se che non fai caso, non ti esplicare ora o so mica di cucciolo? Io lo esplicherò! Si è scagente non vinso teo, io non c'è una carvassa... Ma me va, qui sono un cigmasso! Io lo detene, o meu! Vaggio, meu, un buon trevet, ho la salute del pastor, che non si mescca in glò! Deixa che stava, Lloguet! Tira avanti, non passi spera, que de mi no m'ho esperà. Oh, és que si n'ha de faltar, quedo buit com una antena. Sembra que això et fa pensar. Què et digui?
Jo no recordo cap pastora del veïnat que tingui paraula d'ara. No ho encertareu pas mai, per més que hi doneu voltes. No tractes pas d'enganyar-nos, com ho feia en Violó. Això ja en broma. Babau, prou les quadres plegades. Què, us doneu? Tant se va. Sabeu aquella donzella bonica com el sol de maig que Joaquim i Anna tenien? Per voler de Jehovà, la donarà per esposa al descendent de Judà que en sigui mereixedor. Tan patentim, patentat. Xares més que un sac de nou i només deus disbarats. Ignores que la Maria, el bon Déu, es consagrà. Va, Lloguet, deixa't de coses i escolta el que fa el cas. Demà tot just, a la va puntim, el temple sant s'obrirà. Per entrar-hi els valen joves, fills a la tribu real, on disputarà la joia per poder-s'hi meridar. El sacerdot de l'Altíssim, per designi celestial, d'entre tots els de la tribu, per esposa escollirà el qui tingui la fortuna que li floreix el gran. I és demà la cerimònia. I serà la fortuna. Si em floreix a mi la mare! Amics meus, he de provar. Violó, per fer-te ràbia, també vindrà el temple sant. Escolta, doncs, i la saga, si et floreix, com quedarà? Dones rai, concert-li un altre. Els homes tots són ingrats. Tu també aniràs al temple? Sou de la tribu reial, sou descendent de David. Heu vist noies, quina barra. Tots es creuen escollit, però que no s'han vist la cara. Mireu quines hermosures! Tan greguts i tan plats que rebenten les costures. Quin deu ser més que el camar. Marxeu-hi tots, tant se val. Ja comptarem les carbasses quan tornareu. I el remaig? Per un parellot de dies, les dones se'n cuidaran. Au, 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 doneu-vos pressa, que cal el llestir aviat. Vaig arreglar-me una mica. Oh, aguanta! Ja veuràs quina carbassa t'espera si et presentes mal forjat. Que no tinc bona presència. Que em facis riure de mal. Que no sóc ben gentil. Que no sóc jo prou honrat. Algun cop que descarriles. Perquè em venen. Està clar. Tingueu bon dia, pastors. Si que vos també el tingueu. Ai, diantre de Josep, bé matinegeu bastant. Incomprensibles misteris conviden al temple a anar. I jo, una tan sutis de la tribu de Judà, m'apreso en el temple, acatant disposicions que el sacerdot ha dictat. Bufa! També, pessigolles, ens fa l'amor. Ai, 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 per vida de la meva àvia. Quantes carbasses hi haurà? Venim amb vos, bon Josep, que tindrem un bon company. Feu-vos compte que Maria serà per mi. Déu dirà que de l'entén dels misteris no és possible endevinar. Has vist tu quina manera de dir-te que no l'hauràs? Potser l'hauràs tu, tanoca! Au, marxem, que es va fent tard. Comencem a fer la ruta? No ho trobo pas mal pensat, però per fer l'aire a la marxa no podíem tots cantar. Està bé, vinga, no trobo, que el camí no es cursarà. Thank you.
de Starlight Flock, com de la nit les estrelles, que, per fi, amb un amor, t'ha volgut donar el senyor obrant amb mi meravelles. És com la flor de Jesè, lliri blanc i sense cara. Ets rosa sense esbarzer, pura jònis, tan primer en què el cor em digué, ets mare! Home, ses, mare estimada, sou més dolça que la mel i és mon goig vostra mirada. Aquí amb vos tenint estada, nostra casa a part un cel. Si el senyor feu reliquiari de miracles i virtuts, és com vos va trobar-hi un mirall d'excel·licitat. Això, que t'agradi tant el mal.
Bon dia tingueu, pastors. I que vos també el tingueu. Que bona aquesta vida. Ai, quin espai m'ha donat. Fer-me passar l'esglai, un nou xerric no hi vindrà mal. Que el coneixes? Gens ni mica, però el poble no ho és pas. He vist que molts dels pastors cap a Belém han marxat. Podríeu dir-me la causa d'un viatge així tan llarg? Sí, Cristòfer, que tinc mestre. Que n'han fet allà on van. És que he sentit certs rumors. Un altre que ve a provar fortuna. Mala llegada. Crec que van a celebrar una festa. I jo voldria... Què voldríeu, pelagats? Saber, veiem de què es tracta. Saber de què es tracta? Ai, ai, ai. Deixeu-m'hi pensar una mica i us ho diré en acabat. Així contestes el proisme? I com us ha de contestar? Potser si vos heu de dir que els pastors de Rambar anem tots cap al temple, de la cerimònia hi haurà amb els llibres de verge unes postres. I anem allà nosaltres per veure qui serà l'afortunat? Doncs això no ho direm pas. És a dir, que aneu al temple. Ai, ai, ai! Com ho han demanat? Que també hi voleu anar. Potser sí. És el tabac. Per què, pastor? Ai, oblidar, perquè anava a fer la lata, que no s'ha fet per anar a pastar. I després, que la carbassa ja vos deu estar esperant. Puix que núvia dolça i vella se l'emporta aquest cabell. Bueno, veig que t'equivoques. La noia per mi serà... Serà per mi! L'Escarada! La coneixeu? Està clar! Això de nou es diu Maria. No podeu callar, malvats! Ara sí que ho fareu riure. Doncs que us feia preguntar. Després de tot, què? Que no sigueu tan babaus. Oh, vos sí que sou dels llestos. Però no em deixin serronar com vosaltres. Castanyola! Ja podeu aquí marxar, si ens insulteu d'aixa manera. Això és dit molt aviat. Però si jo no em volgués moure, què diríeu? No, res. Esclar. Però tenim xarop de freixa, que sol ser molt amargat. Marxeu d'aquí, gran trapella, i tinguem la festa en pau. Que no sabeu qui sóc jo? Sí, un asa que va calçat. Doncs no, senyor, no sóc un asa, sóc un pastor. Tant se va. Altra volta, això ja és massa. Toquem-ho. Ja està dit. Va. Maleïta, presoneix, no em podeu deixar. Atura el monstre insensat. Què és el que anaves a fer? Tot moviment ha de ser fruit de la perversitat. Sí, si Déu em llençat, si dels trens de la licència em vas timbar els camins, on sols delictes i crims, si res més tinc per herència, t'estranya que els mals s'adoni, si és aquest el meu destí. Què he de donar de mi, del que és el meu patrimoni? Han de ser, fes-hi els teus clars, els intents i les accions, donar els cors males passions, males herbes sembrar els camps, fer tornar dolent el bo, i que el dolent s'empitjori, no em fa res que el meu cerboni, que també m'arrodo jo. Doncs aquí no hi faràs guerra, que això i els meus hi veiem. És contrada de Betlem i és sagrada aixa terra. Volen els cels que tranquil·la estigui aquesta contrada. La força de saquinar del teu poder, Xeriquila. No! Malgrat el poder que vol mal de sostenir. No clavareu! Clau-me a mi! I serà-me aquí com Déu? Això dient m'allunyaries, em venceres, és veritat. Però avui m'he proposat de fer la voluntat mia. Doncs no l'hauràs complert de permetre-me que la tinguis. Seré inútil que em detinguis, el món és meu. Sí, jo l'Erta no estigués per condenir-te i els teus plans de fracassar. Prepara't, que haig de guanyar! La Maria, que és rendir-te! Els meus ulls donaran l'esperat dia que del gran cim inaccessible tindrà un toc mortal que em calaria. Guau, senyor, després de tanta pena, una esperança ja gairebé perduda, el meu esbarbar veurà la llum serena de que s'ha pagat fou concebuda.
que és bonic. No he vist mai tan formós. I aquí ens hem de quedar fins que vingui el sacerdot. Està clar. Doncs esperem-lo. Quin palau, va trobar molt. Val que ens deus de cels i terra. Saps que és molt bonic, això? Gràcies, adeu, que arribem. Un salut, que ja fem prou. Però és veritat. La Maria. Més respecte a bons pastors, que ja som dins del temple. En això teniu prou, però la cosa serà mi. En què ets un destròs de sol? Perquè ja me l'he guanyada. Sobradament. També jo. M'he guanyat una pallissa que l'esquerra encara en cou. I com està en aquest temperi? No ho vulgueu saber, pastors. I per què no vols comptar? Perquè tremolo de por. Està bé. Si tens la bota, que et traurà el tremolo. A dins del temple, companys, pregar, callar, beure i prou. Però és precisament per això anava. Ets de murri, xicot. Per murri, se la carrega. No cregueu que ha estat per això. Feu-vos càrrec, que quan vosaltres heu marxat dels vostres llocs, amb aquest tros de ganap jo hem anat un dolçador. I la botella! Puc callar, que només puc parlar jo. Un cop llestos de la feina, veníem cantant cançons cap a vosaltres. Quan tot d'una, se'ns presenta un gran senyor. Volguem saber per què anàvem cap al temple als pastors. Li diem i ell ens pregunta de la donzella o venda. I ai, pastors, què li havem dit? S'ha tornat de ràbia full i ha començat a insultar-nos i a dir-nos festes i morts. I jo, com ja sabeu vosaltres, que de valent en sóc molt, he provat de dur-lo rotllo, però fumets ha estat pitjor. I per què? Ai, les costelles t'ho diran més bé que jo. Ens ha sofrejat de tal forma que, creneu, no té retorn. I com si es bafava el lladre. Jo encara li sento escalfor. Per què us ha maltractat? Perquè li hem dit que el nom de la donzella és Maria. Sí que se l'ho lleva por. Jo no entenc ni puc entendre com per un que anava sol us heu deixat d'estuar vosaltres que anàveu dos. És que ell era molt valent i nosaltres... Teníem por. Benvinguts, fills de Judea. Amb un cor respira el goig en veure què heu acudit els meus frecs. Glòria al Senyor. Ja us suposo assabentats perquè he cridat jo els de Judà vers el temple. És per escollir esposa Maria, la donzella formosa com raig de sol. Bon fred, a mi escolliu-me! Però vostè amb jo, jo sí que sóc ben plantat. Escollirà el gran senyor. Esmilleu-vos tots ara i poseu-vos en oració. Imploreu la santa gràcia des del fons del nostre cor fins que florirà la vara de l'escollit. Seré jo! Dialó, per mi serà aquesta la vara que treu la flor. Són dictats de ser tu joia, que es faci sa voluntat.
Apunteu-vos un a l'altre. La gran hora ja ha arribat. Doneu els vostres cors per viure sumès el que no és sant. Des de nous, fills escollits, la nostra part del nou. Damunt vosaltres de ball benediccions celestials.
i el xerric l'has vist enlloc. Li he perdut ben bé el rastre. Ni ell ni l'ovella tampoc. Jo tinc por d'algun desastre. Jo estic ben baldada. I tu? Reposem-ho. Ja està dit. I també vull menjar un xic. Que la gana se'm. Ja ho sabem de sobres, que ets una bèstia covarda. Fugiu tots, el gran valent. Ves, que si no penso un tio, no sé qui més correria. Tu, dona, tu! Ei, què fem? Salut, pastors. Qui serà? Si jo no us dic el que sé, com no sabreu per què el que sóc? Ah, no, parlem-ne, dic-lo. Heu de saber que n'hi ha molts que cerquen i mai no troben. Ja que cerquen margots, d'altres, gent que porti nana. Mireu, jo cercava un pastor i m'he trobat un altre. Jo em penso que n'he trobat dos. I on aneu aquestes hores? Cerco un parell de pastors per fer feina ben pagada. Pastors, ben penso que sóc. Ara, això de la feina... Si és per feina, això no. Si us dic que abans així el sol, ja tindreu la feina feta i que us aneu un sacre d'or. Home, això ja és una altra cosa. Ei, no em vas de ser cap mort. Només haureu de respondre les preguntes i prou, com que a mi els diners em sobren. Però sembla que tingueu por. Mai no n'hem tingut, oi tu? I ara? No sabem què és, oi tu? No. És que les heu de respondre dins d'un clot molt. Que no ens desdic, tracte és tracte. Si no us desdic, jo tampoc. Apa, doncs, per refrescar-ho, n'haurem de veure un punt. Quan vulgueu, anem per feina. Sou jueus, eh? Som pastors. Digues que s'esquena d'anar. Passa, sí que ho som, molt. Au, doncs, baixeu. Tracte es tracta. Ui, renoi! Fiquis en fot! No hi arriba ni el clar de lluna. Què vols dir? Que ja tens por? No, però això em sembla que travessa fins l'altra part del món. Saps què? Comença tu primera i després ja et seguiré jo. Un sac d'or i tracte es tracta. I si ho provaran tots dos? Que covard, ja m'ho pensava. Mai no està cap pastor. Belluguer, au, tots dos, vinga. Però ja em veig a l'altre món. Deixeu-vos anar i de seguida rodolant sereu al fons. Au, baixeu sense temer. Jo no trobo cap grau. Vinga, baixeu de seguida. Ai, ja m'heu dit vos. Si em trenco l'espinada. És que el peu no em toca enlloc. Ai, les cames em fan figa. No us desdiu, que tractes, tractes, si no ja sabrà qui sóc. No, però és que... No hi tenim pràctica. Si per cas veiem, vos hi baixeu, ja no partia. Guaiteu, no us faci cap por. T'has fixat, quina pudor. I quina mena de pudor. Saps què? Ara que ell és fora, va més que toquem el dos. Ja està dit. Apa, bon viatge! I un bon fest d'expressions. Oh, han fugit! Miserables! M'han vençut uns vils pastors! Me'n torno a la taverna, es preveu el meu edifoll! Thank you.
Barça. I doncs, pastor, ja em diràs en què jocs pots jugar-te. Mira, mira un poc això altre, que en deu haver estat la causa. Què n'has fet de la modella que m'ha robat? D'ara en pare, que penses que no t'he vist? Portes les ungles molt llargues i la gent d'aquest país en sabem tots d'escorçar-les. Aquest és el travesser que ja em sopejà una vegada. Vaja, una gràcia! El tarall se me'n riu i jo tremolo de ràbia. Molt bé, pastor, tremolo bé. Els valents, així m'agrada. Au, marxeu. A poc, com ho diu no saps encara, perquè això et fica. És que amb vos jo no he mostrat. Torneu-me allò que m'heu pres, i aneu-vos en hora mala. La bota jo et tornaré, si escoltava les meves paraules. Digueu tot. Com que em coneixes, pastor. El que us conec és potser massa. Podria fer-te feliç. I per fer-me amb les tomates. La bota no la tindrà, ja que a mi no vols fer part. Ara em torneu la botella, el veus en seto la cara. Què us heu pensat en mi o? És a mi aquesta amenaça. Aparta't, que si t'agafo sentiràs la meva ràdio. Socorro, auxilio i assistència, correu. Dona el tio, atreviment, pagaràs entre les grapes. Ho tenim que no, i que no. Si ho voleu més clar, doncs l'aigua. Ja ho veurem. Obre, boter, que un pastor li fem de balla. Mira si pots esquivar-lo, que m'ha carregat de llana. Ui, quin sol! I encara és molt de saber caure de peus. Que si no, aquestes hores ja no em quedava el sencer. Quina mania ha tingut aquell antre de l'infern de tirar-me aquí dintre. Violó, estàs ben llest. Atxim! Però carajos, esternuden! No estic pas sol. Bé, ja em va bé. Així podrem jugar al tuti. No tenim res més a fer. Mos! Mestres de Rodaina! Veniu cap a aquest indret! Vine tu! És que no hi lluco! Encén el llum! No sé on és! Es coneix que vens de fora! I que estàs sense olet! Portes llana? O la samarra! No, no, vull dir el clatell! Ah, no ho sé, perquè em xullo tot sovint el belluguet! Qui deu ser aquest trapella? Saps el xem que ets de fener? Però no et puc veure la cara! Si no surts, no et dic res més! És veritat que no hi lluques, quan estic darrere teu i no em veus. Té, pau, patoca. Portes banyes! Ets un bé! Maleït estrafolari! Així m'insultes! Doncs té molt furor dels meus satèl·lits! Sortiu tots, dimonis, prest! Que s'encenguin les talleres, que flamegi tot l'infern! I soroll de pedregada, retruni per tot arreu! Porteu forques, porteu llances! En la sala del carrer! Una humana criatura és llançada dins l'infern! Rebaixeu-vos contra ella, que així mou el nostre rei. Thank you.
llenya amb les dents, amb la gana que traginen. Ja estic jo que estic fent lleig. Què sembla? Fan bona trompa tots aquests que li perdeu. Pietat, senyor! Molestar-vos no ha estat pas el meu intent. Ah, no, eh? I pel pal les banyes m'has clavat que sóc un bé. M'ha estat sense malícia. Sense malícia, et cauran les orelles com si fossis un xaiet. Senyor dimoni, sóc molt jove. Així seràs més tendret. Apa, doncs, a les orelles, faràs el fill un bolet. No.
però si sent tan honrats els habitants d'aquest barri. Segur que no explicaràs on va anar la rebota. Està clar, home, està clar. Però com que em donen poc braç per la feina que es faig, ja em daràs una propina. Tu sí que vas ben plantat. Així? No hi duc ni una balla. Però et prometo molt formal de que si em retornes la bota i em portes al meu corral entre els ocellets les cambres, et daré... Torni a jugar. Tracte fet. Tracte fet. Aquí et retorno la bota. La meva! Doncs, és veritat. Ara anem. Espera, espera, que això no és pas el tractat. Ja ets a sobre! Oh, Ronenis! T'he promès dos mitjorrals per retornar-me la bota i portar-me al meu corral. La bota ja te l'he dada. Doncs ara m'has de donar el corral. Apa, camina! No és el tractor! Animal, que vols que et dugui colli bé? Ara ho has endevinat! Doncs apa, puja! Oixa! I tot per dos mitjorrals. ¿Qué pasa? ¿Qué es esto?
Vagin tots en camí de Valer, el capità. Has vist tu, quin animal? Vol empadronar-se l'Ina al terme del 8 dies. Més no diguis ximpleries. I aquell que sigui trobit, i aquesta llei contra tu, no? Ja pots dir que ben fet viva. Per a vos serà bonic, emprenyores a presó, mana l'emperador. Això sí que s'hem parlat. Ah, perdó, ja no us entenc.
l'exemple del frac, com ens en fa l'escriu. Coses de l'emperador, que no té cap mal de cap i ens obliga a fer viatges per anar-nos a empadronar. Amb un patró per casar, ja em podria retirar. Segons diuen, sense això també se veu prosperar. Han trucat. Apa, que dic que no es facis esperar. Qui trucarà aquestes hores? Vinga. Yes. Ja va, ja va. Bona nit, que Déu ens doni. I ben fresca. Va davant d'una manera tan franca com si no hagués nevat mai. Mala nit, m'has sortit esperant pel món caminant. Thank you.
però s'enfadeu més, m'estressa, ja em vaig. I on vols anar? Per als muntons, allà ens els trobo. I si els trobes, què? Si els trobo, els cercarem un lloc que puguin passar la nit sense patir fred. Així voldràs dir que ja no era tal com es deu. Això vos us ho sabreu. Adéu-siau. Tindrà raó aquest veïnet i no sé. I amb aquest temps tan dolent, que Déu em tingui compassió. Maleït sia, per convèncer una hostalera de que negués la posada a Maria i a Josep. I heus ací, quan tenia la victòria en mon poder, els meus plans tira per terra, la compassió i un marrer. Jo, amb ell poc hi comptava, però no serà en va ser en galè. Jo, amb mon poder i amb més forces, els meus plans acompliré. Sortiu, negres nuvolades, fumarades de l'infern. Enfosquiu el clar de la lluna i la clara dels estels. Que es perdin per la boscúria els que van cap a Betlem i que Xerric s'esllevissi, si pot ser, fins l'infern! Quina fosca! Sort que el camí conec bé, però que es pot haver passat aquells pobres forasters. Enlloc no se'n ve ni l'astre, però ja prou que els trobaré. Ai, ai, quin mal la cama! Pobre de mi, què faré? I no em puc aixecar-me. Apa, noi, ja t'està bé. Ves-nos tenint compassió. Jo hagués fet com l'hostalera i espavilés no em cregués. Ara m'estaria a casa i no mancaria res. Et mancaria d'alegria pensant que no has obrat bé. Sí, jo volia fer una obra bona. Sí, ja veus que n'has tret. Però si algú podràs ajudar-me. Jo, Xerric, t'ajudaré. Vés-te'n, Miquel! Fuig, diable, que aquí no hi tens res a fer. Aquesta ànima ja és meva! No t'ho pensis pas, Boter. Xerric, prova d'aixecar-te i segueix el teu sender. Mentre que dalt del cel ja lluen de nou la lluna i els estels. Oh, ràbia! Sí, sí, ja camino. Diria que no em dol res. Em sembla que sento fresa. Ja volgués que fossin ells. Sí, sí, sí que ho són. Ei, bons esposos. Hola, nen. Gràcies a Déu. Ja fa estona que ho cercava entre la fosca i la nit. I qui volies de nosaltres? Ja sabeu, sóc el vailet de l'hostal. I la vostra és tan valenta i poca pena. No, vailet, és que la casa de gent tenia ben plena. Bé, bé, doncs jo sóc una corobra prop de Belén, on no hi entra la nevada i passareu un bon recer. Bon bailet, el cel t'envia. Voleu dir, jo prego ser qui m'envia, però em semblava que així ho havia de fer. Anem, Josep, a la cova, que diu que sap aquest nen. Sí, bona dona, que jo us acompanyaré. Gràcies, Jehovà, és per Maria que desitjo aquest recer. Ho he vist tot, aquells pobres, el Xerric. Quina força irresistible! M'han fet saltar del llit i desafiant la fosca m'ha fet venir fins aquí. Oh, sí, sí, la consciència! Tenia raó, el Xerric. Per què no vaig tenir clemència? Ole, tinguem-ne la nit. Cansat, estic de bo. I voldria reposar. Enro, fins a Belém. Un tros encara hi ha. I hem de dar fort el rellotge. I ho traguem i vindrà mà. Dius molt bé. Jo trec la bota. Jo la tinc dit com un rau. Els veïns d'aquesta vila, que contents deuen d'estar en veure tanta gentada. Oi, Violó? És veritat. Vols veure que si m'empipes d'un pinyat t'esclafonat? Vull bé. Saps què et prediques? No t'entenc. Ja m'entendràs. Qui ha estat la gran trapella que m'ha dat un cop al cap? Jo! Haurà estat aquell altre. Noi, tot just has començat i ja no saps on tens l'orem. Que tinguem aquesta. Bé, bé, bé. El que tu busques és de tal manera obrar per anar-me entretenint i no deixar-me traguejar. Belluet, belluet. Mira que no em faci empipar. Vaja, però no em diguis res, que és amb tu no hi vull tractar. Per vida no, ja m'ho dic. Vols veure tros d'animal? Com a cop de bota, t'obrin forats al mig del cap. Valdrà més que no m'enutgi i que em pot explicar.
Mal ballar, mal ballar! Mira que això no es pot aguantar! Belluguet! Belluguet! Digue! Deixa'm veure una vegada! Ja tu, si no em deixes veure! Tot el món es pagarà! Me l'haurem de pagar totes! El belluguet com les fa? Per burles del violó! Mira! Xerrico la bota! Si em tornes a tocar, et descabdello! Jo accepto! I per últim cop! Ah, vinga, va! Aparta, que et descabdell! Ja hi fa res, el vull deixar! Totes les teves joguines, ara les pagaràs! Tu, Llobet, ara no em copi! Ja ho faràs després, més tard! Sí, després, la poca xina! Aquí tens això, home! Que m'has de fer en mal! Llobet, mira'n biomes! Ai, noi, que l'hem fet a bona! Jo he perdut tota la gana! Llobet, què voldrà? Oh, no em mira pas mi? Que no veus que si tinc així? Sí, doncs jo m'estic allà! No hi veieu-me en sofriment! Maleïts, aquí venia! Belluguet, veiem què diu. Llibertat us donaré. Si allò que us preguntaré, responeu bé i de seguida. Ja podeu començar. Saps on deu ésser el Messies? Que segons les profecies, una verge infantarà? Sí, jo sé. Jo no veig que tinc por d'equivocar-me. El que vol descarregar-me és que tens el vull per jo. Tu no saps. Jo no saps. Però puc anar a veure bé. I en tornant, ja us ho diré! Ja de mi no furleu més! Pervers! Ara t'estaràs el pepermint amb un fill! Ara sí que estic ben guardit amb aquest animalàs! Vine aquí! Que vosaltres dos, de tal forma us vull lligar, que ara aquí us vull deixar, per esquerri dels pastors!
tinc el sort, sí, vaig pastors. Dialogo, ai, bé! Ai, ai, ja som morts! Aquest parell mai no poden arribar com ho fa la gent normal. Són un cas que no té preu. Però què us ha passat, digueu? Primer, mireu si sóc viu. Ja se sap, no té les tecles, només els passos. N'han vist tots colors i no de cerveses que en tenen i que els toquen al costó. Veig que si tu t'hi trobessis, no diries pas d'això. Però què us ha passat? Explica. Expliqui'm jo, que tenies ja que m'ho. Bé, prou, que t'ho diré jo. Ens hem trobat aquella bèstia i ens ha llegat a tots dos. Jo no et crec. Fes el que vulguis. Jo tampoc. Caixa'm això. Estic que no puc dir-li fama. Deixeu-me dormir, pastor. Sí, dormir. Demà trem d'aigua, caminarem molt millor. Ja hem d'anar donat de feina, el ximple de l'emperador.
Ya con señor.
Les danses que es fan i es desfan.